Anem a iniciar un passeig per la nostàlgia, recorrent alguns llocs que són importants per al Grau i la seva gent. Com l'edifici Moru, que ens permet imaginar com era aquell antic port. Però potser ho recordem millor amb una mica de màgia. I és que el que avui els proposem, senyors i senyors, és un viatge a la nostàlgia, al record de la història del Grau. Ens trobem al Morú, quan estava a vora mar, amb el moll de fusta i els xiquets jugant a caçar crancs. Com veuen, les barques esperen amarrades a l'antiga llotja del peix amb els vells mariners preparant les arts per m'emprendre de nou un llarg dia de feina. Des d'ací, pareix que encara puguem sentir el rosari de xifres que com una letania el subhastador canta i repeteix una i una altra vegada, mentre les remendaores reparen sense descans les xarxes que han anat trencant-se amb els quefers diaris. Un treball dur, delicat, fet de sol a sol. Ai, quin goig passejar per aquell moll de fusta. Respirar l'aire carregat de flaire de mar i creuar-te amb els mariners que et saluden amb l'orgull de qui tant estima el seu treball. I per fi arribem al far. No ha fet falta caminar massa, doncs el nostre és encara un port menudet. Als seus peus ens trobem a colles d'amics, famílies de grauers que potser s'han portat el berenar o simplement han vingut a passejar mentre xarren animats de l'actualitat del nostre poble. D'altres han preferit passar el dia al Pilar amb la família, caminar una estona per la platja o simplement jugar amb els xiquets al jardinet del port. La veritat és que resulta un plaer passejar pel casc urbà del Grau. Al carrer Canalejas puc veure la casa del metge La Huerta i el cine Canet. Saludar a la gent i escoltar en silenci com enraonen les veïnes de la vida quotidiana d'un lloc que té un encant especial. I la llarga avinguda del port, que uneix el Grau i Castelló amb la filera de plàtans alineats que cobreix com un pàl·lid de full amb tota la carretera, servirà per posar punt i final a aquest passeig per la nostàlgia. Ah, i si em permeten, vaig a agafar la panderola. Ens veiem al 2016. Remanga't el camal i veuràs que pots seguir. Remanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Remanga't el camal I veuràs que pots seguir. Remanga't el camal Que avui és la festa del Grau. Remanga't el camal I veuràs que pots seguir. Remanga't el camal Que avui és la festa del Grau. Cavallers, visca la vida, un poble sent rondallet. I a festejar vos convida un Sant Pere mariner. Remanga't el camal I veuràs que pots seguir. Remanga't el camal Que avui és la festa del Grau. Remanga't el camal I veuràs que pots seguir. Remanga't el camal Que avui és la festa del Grau. Fem un repic de castanyes amb l'ajuda del dolçainer. I rebutgem les migranyes, que és Sant Pere mariner. Remanga't el camal I veuràs que pots seguir. Remanga't el camal Que avui és la festa del Grau. Remanga't
que avui és la festa del Grau. Divertim-nos fent cridalla I oblidem tot el que fer. que avui tot el Grau batalla per Sant Pere mariner. Arremanga't el camal i veuràs que et conseguirà. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Arremanga't el camal i veuràs que et conseguirà. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Arremanga't el camal i veuràs que et conseguirà. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Arremanga't el camal i veuràs que et conseguirà. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Sant Pere És la festa del Grau. Les festes en honor a Sant Pere es venen celebrant al Grau des de mitjans del segle XIX. Són més de 160 anys d'història. L'inici d'aquestes festes va íntimament lligat al fet de que el Grau comença a poblar-se. Gent vinguda de Castelló i de la resta de província, cridats per les feines de la mar, van construint-se les seues cases i, a poc, establint-se al Grau. A l'any 1852 es col·loca la primera pedra de l'antiga església de Sant Pere i a l'any 1857 trobem les primeres dades de celebració de les festes. La missa a l'església i la processó pels carrers del Grau són la base d'aquelles festes, a les que aniran incorporant-se exhibicions taurines, actes musicals, nàutics, cucanyes, porrats populars o espectacles pirotècnics. Serà l'any 1920 quan, per iniciativa del Retor del Grau, en Luis Beltrán, la processó de Sant Pere serà per primera vegada marítima. La prensa de l'época publicaba: «Casi todo Castellón presenció la procesión trasladándose al Grau con tartanas, carros, autos y tranvía. En la procesión figuraban las andes de San Antonio, San José, San Pedro y Nuestra Señora del Carmen. Las embarcaciones que pasearon la procesión por la dársena estaban admirablemente adornadas, mereciendo unánimes elogios. En 1921, la processó torna a ser marítima. Dels anys posteriors, fins l'esclat de la guerra l'any 1936, tenim constància d'algunes processons marítimes. A partir de 1939, les festes en general i la processó marítima en particular va alternant-se amb les festes de la Mare de Déu del Carmen,
fins a arribar a l'any 1957 amb la renovació de la festa per part de la comissió del metge don José de la Huerta, en què queda institucionalitzada la processó marítima com a part fonamental i tradicional de la celebració del dia de Sant Pere del Grau. Aquest any, doncs, es commemora el centenari de la nostra processó marítima. Esperem poder-ho celebrar molt prompte. Ciao.
uns instants, la processó eixirà d'ací de la iglesia portant les imatges de Sant Pere i de la Verge del Carmen. Arribaran fins al port pesquer, on embarcaran a bord de les nostres barques marineres. Després de fer un recorregut per la Dàrsena, es llançarà un espectacular castell de foc. És la festa de Sant Pere en el seu dia gran.
picar les castanyetes, pa picar les castanyetes, i punteja el guitarró. No poden estar sequetes, les xiques en reunió, pa picar les castanyetes. De Castelló són les xiques, joies fines i de pres, perquè a més de boniques tenen la gràcia de Déu. De Castelló són les xiques. Visca la marjalleria, visca la marjalleria, és el goig de Castelló. Visca la Verge Maria, Mare de Déu del Lledó. Visca la marjalleria.
¡Valiente! ¡Sale valiente! Quan vos canseu d'un nombre vos canvieu. Gavi, va, que aquí s'han fet una foto. Ya tiene la frase.
Arremanga't el camal i veuràs que pot seguera. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau. Arremanga't el camal i veuràs que pot seguera. Arremanga't el camal, que avui és la festa del Grau.